L'adolescència és una etapa de desenvolupament entre la infantesa i l'edat adulta on es donen canvis cognitius, físics i psicosocials. És un procés de crisi, de canvis, d'oportunitats i d'experiències vitals intenses. La persona busca el seu lloc, es troba en la recerca d'una nova identitat adulta i dins d'això un dels aspectes més importants és la dimensió emocional. I ara, a partir d'on podem començar a treballar per a que aquesta etapa de transició es desenvolupi. Com podem apoderar els i les joves per afrontar les seves vides i poder superar i avançar en el seu camí i en la creació del seu projecte personal i de vida? L'elaboració d'aquest projecte de vida suposa un coneixement d'un mateix i és un procés d'apoderament personal i interpersonal. L'autoconeixement, l'autoestima, l'autoconcepte, competències transversals, quines habilitats tinc, quins desitjos, quins interessos, quines motivacions. Per tal de possibilitar aquesta construcció és necessari acompanyar el desenvolupament de les competències socioemocionals i la construcció del ser, d'aprendre a ser i aprendre a conviure junts. Cada jove en si mateix és un projecte de vida al qual busquem dotar-lo de sentit, tenint en compte les experiències viscudes i les motivacions que el fan moure's i avançar. Com a professionals de joventut, del món de l'educació social, la tasca que ens pertoca no és donar respostes a aquestes preguntes que els hi puguin sorgir, sinó acompanyar a que aquestes persones trobin per si mateixes aquestes respostes. Com? Engegant mecanismes que ajudin a la persona a connectar amb ella mateixa, amb el seu desig o amb allò que la mou. Com podem crear aquests espais? Creant diferents escenaris on les persones puguin posar en pràctica, actuar i viure experiències en espais segurs i de confiança. Activitats i experiències que ajuden a desenvolupar-nos com a persones i a portar a la consciència les pròpies habilitats, competències i interessos, desitjos i identificar què genera allò que està fent. És per mitjà de l'acció, la vivència i l'experiència i després una posterior reflexió i representació d'allò que han viscut que es generarà un aprenentatge significatiu. Portar la consciència a allò que hem fet, mitjançant activitats de voluntariat, tallers, activitats comunitàries i partint dels seus desitjos i capacitats i activitats que tinguin sentit per a ells i elles. Quan la persona jove connecta amb ella mateixa, amb el seu propi desig i la seva motivació, prenent consciència de qui és, els seus interessos, potencialitats, neguits, és quan pot anar dibuixant el seu camí amb anades i tornades, però amb aquesta base que l'arrela, que li dona impuls i força per projectar-se, caminar i avançar en aquesta creació. En síntesi, un acompanyament adequat afavoreix la creació d'un projecte de vida, incipient amb una presa de decisions vocacional inicial, així com una valoració de les relacions que estableix, un posicionament meditat en valors i creences i una adequada integració de la seva història.